quina pena, l'últim any a l'Antaviana. Hola, Miquel. Hola, Ica. Un altre cop tard. Vinga, va, passa. Tu també, Cati? Sí, m'ha dormit. Vinga, va. Què et passa, Aitana? Res, que estic una mica trista. Per què? Perquè portem molts anys aquí i ja marxem. Sí, a mi em passa el mateix. La veritat és que aquests anys d'Antaviana m'ho he passat molt bé. Sí, m'agradaria recordar com han sigut tots aquests moments viscuts. I a mi m'agradaria recordar per una estona el que fèiem. Segur que fèiem coses així. Nois, què feu? Res, Amina. Estem rememorant moments que fèiem quan érem petits. Sí, recordar la nostra etapa a l'Antaviana. Vinga, no sigueu així, que les etapes de l'Antaviana es tenen que recordar amb molta alegria. Us sembla si recordem el que hem viscut a l'Antaviana? Un nou dia ha començat, em llevo al teu costat, respires lentament. Un nou dia t'ha abraçat, et lleves i no saps que enyorarem aquest moment. Les casualitats són les que ens han portat a viure aquest present, que jo no en sóc conscient. Si m'esperes allà fora et cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. I ara que tot ha acabat, que no tinc al meu costat, et sento diferent. Amago en un calaix les mirades d'amagat. Espera, que recordo un lloc en infantil. Uau, quins records! Aquí feia pati a P3. Amina, te'n recordes quan fèiem gerres d'aigua? O quan tiràvem aigua al tobogà i ens tiràvem com si fos un parc aquàtic. O quan feien que érem una tenda que vendia gelats? O quan jugàvem amb la roda, amb el pneumàtic dels cotxes. O quan fèiem pati aquí, ens ho passàvem molt bé. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. I ara que tot ha acabat, que no tinc al meu costat, et sento diferent. Amago en un calaix les mirades d'amagat, les cançons que em vas cantar són les que vull cridar. Si m'esperes allà fora et cantaré. Recordar el nostre millor moment a l'Antaviana. Top in the jungle. Para
Okay, amazing. Very good. Tinc ganes de cridar al món, t'estimo ben gran, però no sé si el sentiràs. Entre totes les persones, tots els cors que ara bateguen, hi ha un lloc al teu costat. Vull veure't riure, que el teu somriure em curi les ferides, sentir-te a prop quan estic lluny. Jo vull veure la vida en els teus ulls, que jo no vull més nits si no són amb tu. Vull ser com un nau de pas que acompanyi els dies grans i canti els dies d'amor entre totes les persones i els ocells que al cel s'enlairen. Tu i jo emprenem el vol. I què feu? Recordar moments antics de l'Antaviana. Us en recordeu del projecte de volcans? Bona tarda, famílies. Demanem, sisplau, que no feu ni fotos ni vídeos per no posar-nos més nerviós del que estem. Gràcies. Hola, bona tarda, famílies. Demanem no fer fotos ni vídeos per no posar-nos més nerviosos del que estem i respecteu el silenci. Gràcies. El primer que vam fer va ser unes de cap de setmana per saber el que volíem estudiar. Els volcans va sortir molt bo. A la pissarra digital va fer una llista del que sabien de que volien saber. També van dir quines coses es farien, per exemple, com les maquetes a les... Aitana, recordes el projecte dels volcans? Sí. Quins records? I el Samuel que ens vam ajudar a fer les maquetes. I els pares i les mares ens han vingut a ajudar. Camins que ara s'esvaeixen, camins que hem de fer sols, camins vora les estrelles, camins que ara no hi són. Van deixar-ho tot, el cor encès pel món, per les parets de l'amor sobre la pell. Érem dos ocells de foc sembrant tempestes. Ara són dos fills del sol en aquest... Aquesta noia ens agrada perquè va sobreviure a la guerra durant 2 anys i va escriure un diari molt famós. Sergio, i parlarem de Susan Lenglen. Va néixer el 4 de juliol de 1889. Va morir al 1938 de 39 anys. És una filòsofa feminista i escriptora que va escriure un llibre de la reivindicació dels drets de la dona. Va ser la primera dona que va dir que els homes i les dones devien ser tractades per iguals. Ara que et tinc aquí, fes escapar-hi el temps, deixa'm descobrir estels sobre la pell. Ara que tu i jo tenim les ales de 1000 ocells, ara que el desig
desig flotar pels arbres. Us acordeu de la Irene? Sí! Ei, colla! Pensava que us havíeu oblidat de mi. A veure, deixa'm-la veure. Aquesta foto és aquella que anàveu al Salt del Grill, us en recordeu? Sí! Estàveu a l'aigua i us quedàveu congelats amb unes cares de fred, sí o no? Sí! Però us ho passàveu de conya, sí o no? Sí! I per què no la recreem? Aquesta. Vam descobrir estels sobre la pell. No oblidis el camí si et porten lluny els vents. Un dia vam ser aquí i no ens va faltar res. No és el pas del temps que ens porta a créixer, són els seus cops. Ara veig aquests vídeos i me'n recordo moltíssim de quan veia una càmera i m'amagava darrere de la gent. I pensant en el recorregut que he fet durant aquests anys, doncs em fa pensar molt en com he canviat com a persona gràcies a aquesta escola. Buah, te'n recordes de quan cantàvem les Nadales? Sí. Arriba l'hivern i fa molt fred. Tota una vida junts, Roger? I sempre fent el tonto, així que... Acceder és un llarg professional que ha vingut a l'escola per trobar tothom. Doncs a mi m'encanta el teatre. Són els millors records que tinc. A mi també m'encanta fer teatre a l'Antaviana. Molt bona manera d'aprendre. Ara ens estaven convencidos mentre la comitiva, Toni? Home, m'avorreixo. No t'avorriràs que guardaràs a molta gent disfressada. Bon dia, Laia. Et presento. Prou, no el que hi ha a la caixa forta. A la caixa forta només tenim el rotllo de pel·lícules, i no crec que s'interessi gaire. És clar que no. Avui és sí. Jo, la verdad, tinc bons records de l'escola antaviana i em dóna molta pena marxar d'aquí. Quins records d'educació física? Fins que se't curin les ales, jo seré aquí espantant els teus malsons. Compta amb mi. Si l'esperança Els mals passos hi haurà un braços compte amb mi. I tu i jo en la ciutat gelada, desfent la neu a dins dels teus llençols. I tu i jo fins que se't curin les ales. Quan l'arbre de la
el cel va pujant a poc, s'enfila il·luminant estels, abraçant tot el meu dol. Ai, pare, que m'abraces fort amb el vent i sense cost, recordant cada mirada, sense port i sense estada. Jo t'estimo amunt i amunt i amunt i amunt. Ai, amor, no estaràs sol. No em deixes pensar en dolor, jo et ploro perquè t'enyoro, però em fa somriure, m'ajuda a viure, i aquest camí, aquest destí que ens ha fet família. No em deixis pensar en dolor, jo et ploro perquè t'enyoro, però em fa somriure, m'ajuda a viure aquest camí i aquest destí que ens ha fet família. Les pregàries, reflexions i tants petons regaran tots els racons dels meus dubtes i il·lusions. Fa tants anys que ja no et trobo, els teus fruits són plens dels buits. Ara et canto i ja no et ploro. I quan l'aire de la fred i el sol va pujant a poc, jo t'estimo de debò i et ploro. Vull cantar tot el meu dol. Quan l'arbre del record i el dol va florint de sol a sol, m'esgarrapo aquest dolor i celebro, vaig sentint amor del món. Ara que estem a l'últim any, em dono compte que l'Antaviana, quan vaig entrar a primer d'ESO, m'ha millorat tot i he après molt. I gràcies als professors que han confiat sempre en mi. Comença un dia nou a sobre les teulades, veient com balla la foscor amb la matinada. La teva pell brillant com una estrella errant, i jo vull quedar-me a viure entre les teves mans. Un crit a l'univers i se trenca la veu, el nostre amor té tant valor que no té preu. Brindem per les persones que han deixat petjada, pel dia que ens va portar molt la nostra mare. I és igual que costi tant, no hi ha res gratis, però estem aquí, tu al meu costat, enamorant-me d'aquesta vida que estem vivint. I és igual, estem de guais, que sembla un somni, però està passant. L'angoixa marxa i mira de lluny, però no m'espanta si estic amb tu. Les fulles aguantant el cel, vull ser feliç, sense entendre res. El pes que tinc de voler ser qui vull ser no em serveix. Comença un dia nou amb el taronja de fons, tot allò que cou em fa ser així com sóc. Vull sentir que en tinc prou en saber que ho dono tot i que queda temps per fer-ho millor. I és igual que costi tant, no hi ha res gratis, però estem aquí, tu al meu costat, enamorant-me d'aquesta vida que estem vivint. I és igual, estem de guais, que sembla un somni però està passant. L'angoixa marxa i mira de lluny, però no m'espanta si estic amb tu. La sort que tinc de tu, la set que tinc de tot, un punt de llum, un pou de pols. Fes-me tocar el sol fins que em cremi, fes-me creure en tot fins que em trenqui. La sort que tinc de tu, la set que tinc de tot, un punt de llum, un pou de pols. Fes-me tocar el sol fins que em cremi, fes-me creure en tot, sort en tinc de tu. Gràcies a l'esport, a l'Antaviana, he millorat els meus valors i he crescut com a persona.
Torres prepara el centro, la pide Iniesta, el rechace para Cesc para Iniesta, no hay fuera de juego, vamos Iniesta. ¡Gol! ¡Gol! ¡Como Stamford Bridge! ¡Gol! El dios del fútbol. ¡Gol! El dios. Vull sentir que sóc aquí, no miris avall, que tremola el pols, vés-te'n cap amunt. Alça el vol, marxa lluny, i què importa si ningú entén que les mateixes pors que enceguen són finestres plenes de llum. I alço el vol, marxo lluny, i què importa si ningú entén el que es pugui dir de mi, el que pensarà la gent. Vull anar guanyant la vida sense anar perdent el temps. No hi haurà gàbies per tants ocells, i a dins l'aire no ens calen papers. No sé què diuen els teus petons, però no hi ha llei que pari la veritat que creix. No hi haurà gàbies per tants ocells, i a dins l'aire no ens calen papers. No sé què diuen els teus petons, però no hi ha llei que pari la veritat del vent. Te'n recordes que abans et vas caure corrents mentre estàvem al mirador? Sí, va ser molt bonic les vistes aquell dia. Buah, ara que ja marxem, em dóna llàstima perquè no he trobat tanta estima en cap lloc. Sí que em dóna llàstima. He estat molt bé aquí a l'Antaviana. Quins records. Antaviana, a part de que ha sigut un dels llocs on he passat més temps des de que tinc 3 anys, perquè ha sigut la meva escola, el meu institut, crec que també en part he gaudit i he pogut aprendre. I ara, que aquesta etapa està acabant, pensar que deixem tots aquests nostres records aquí endarrere i començar una nova vida, el camí que ens depararà. Jo mai no he pensat que seria més feliç al teu costat. Jo mai no he pensat que seria més feliç al teu costat.